i benvinguts a la nova casa del Col·legi de Dietistes Nutricionistes de Catalunya. És un símbol de creixement i avui la nostra professió és més reconeguda. Local nou, 2.100 col·legiades i algun col·legiat treballant junt i coordinadament en els centres d'atenció primària. Una professió jove, com a titulació, per entendre's, com a col·legi.